És evident que tothom està molt bolcat en el seu dia a dia del barri, que és importantíssim, no? Que estimem el barri, que ens sentim orgullosos del barri i que lluitem per ell en el dia a dia, però sí que estem treballant en aquesta visió d'aquesta ciutat de Barcelona que no vol deixar ningú enrere i que encara que cada barri té la seva peculiaritat i el seu teixit veïnal i el seu teixit social i les seves prioritats, però compartim o intentem compartir un projecte de ciutat, no? Que sigui justa, que sigui cohesionada, que sigui realment democràtica, que no deixi ningú enrere. I jo crec que avui era també important veure això en el Saló de 100, no? que en el Saló de 100 tots els barris són protagonistes i que efectivament tots estem participant d'un projecte de ciutat col·lectiu, cadascú des del seu barri, batallant pel seu barri i estimant el seu barri, però amb un projecte compartit de Ciutat de Barcelona que sense els seus barris i sense la seva gent no tindria cap sentit ni tindria ànima.